Durant més de mig segle, la Casa de l'Aigua a Trinitat Nova va ser un dels punts d'acumulació i distribució de l'aigua de la part nord de la ciutat. La història d'aquest complex arquitectònic modernista, que porta en desús més de 40 anys, està molt lligada al barri i als seus veïns. El projecte de la Casa de l'Aigua és més que aquests pavellons. O sigui, la Casa de l'Aigua és el projecte de sostenibilitat o d'educació en la sostenibilitat del barri. Un dels pilars fonamentals d'aquest projecte són els horts urbans, on a més de treballar la terra, les persones grans es relacionen i mantenen actius ment i cos. Amb les activitats escolars a través del PAE que venen aquí a l'hort, hi ha un intercanvi entre els nens, els avis, molt interessant i molt profitós per al propi usuari de l'hort. Estamos yo y mi mujer solo, ¿vale? Y tengo que ir a comprar y estar de las piernas un poco más. Y esto, para mí, yo creo que para todos los mayores, es media vida, segurísimo, ¿eh? L'objectiu és que aquest sigui un espai obert al barri i al conjunt de la ciutat.